deixar de practicar durant l'estiu és el pitjor que el teu fill pot fer si realment vol millorar la seva comprensió de les matemàtiques i millorar els seus resultats. Aquestes èpoques de l'any, com a professor de mates, el que més em trobo és alumnes i sobretot famílies dient que ja seguiran estudiant l'any que ve les matemàtiques del seu fill, que ara el que toca és descansar i fer aquesta parada, no? Fins que torni a començar el curs. Això clarament és perquè associem molt les matemàtiques a una assignatura durant el curs acadèmic, no? I en el moment que aquest curs, aquesta assignatura no s'està fent des de l'escola, parem i ho tornem a reprendre doncs, quan torni a passar això. Què passa? Que les capacitats matemàtiques, el pensament lògic, no depèn d'una assignatura si s'està realitzant o no per part de l'escola, és una habilitat doncs, molt més profunda i més general que acaba afectant a la persona a molts d'àmbits, determinant què estudiarà més endavant i sobretot a què es dedicarà, no? I més important encara a què no es dedicarà. És a dir, l'absència o la mancança de capacitats matemàtiques, resolució de problema i pensament lògic, l'únic que provoca és que et va traient opcions a la vida, no? al món laboral. I casualment, a l'època en la que estem, et treu normalment gran part de les millors opcions. No totes, però gran part de les millors opcions deixes de tenir-les si no tens una bona comprensió d'això, del pensament matemàtic, d'habilitats relacionades amb, com dic, tot el que es refereix a les matemàtiques, com dic, resolució de problemes, pensament lògic, etc. I per tant, així com l'anglès sí que m'entès que és una cosa molt més general que no només una assignatura a l'escola i que per tant, independentment de si es fa o no a l'escola, la persona acostuma a treballar-la pel seu compte, en un estat escolar, durant l'estiu, inclús ens anem a un altre país per aprendre, a practicar. Amb les matemàtiques i les habilitats tècniques encara no passa això, no? O no passa en tanta mesura. És cert que cada cop passa més, no? Hi ha més gent que, per exemple, entén la importància de, si això en edats més avançades, la qüestió de programar, no? D'entendre els llenguatges de programació i saber programar codi informàtic. O inclús temes també molt relacionats amb robòtica, això sí que es fa potser una mica més, o en general, com dic, doncs, això, qualsevol habilitat tècnico-matemàtica. També a la nostra escola de matemàtiques sí que tenim moltes famílies que això també ho entenen i durant l'estiu segueixen practicant i reforçant el nivell de matemàtiques del seu fill, que d'altra banda és quan més i millor poden treballar-ho, no? Perquè estan molt més tranquils, no tenen tota la resta d'assignatures molestant-los, entre cometes, i per tant es poden dedicar amb molt més focus a les matemàtiques, però alhora, sense que això vulgui dir estar tot el dia estudiant, ni molt menys, ni no poder gaudir d'altres coses. I per què això és tan clau? Doncs perquè entrenar les teves capacitats matemàtiques, el teu pensament lògic, la teva capacitat de resoldre problemes és com un múscul més. Millora quan practica, no? Quan té aquest estímul de, en aquest cas, doncs, això, esforçar-te en pensar com puc resoldre aquest problema o en practicar aquests càlculs i que potser al principi no surtin. I que l'esforç de seguir-ho intentant perquè fer-ho de forma correcta, això és el que et va donant les habilitats, no? Com doncs, fer un esport, serà el practicar-ho de forma recurrent el que et farà millorar, no estar uns mesos concrets de l'any practicant-ho, després de ser uns altres mesos sense fer res, quan tornis hi haurà agulletes, hi haurà doncs, també mandra, et serà molt més difícil tornar-te a posar, hi haurà habilitats perdudes, no al 100%, però sí que requeriran un temps de readaptació per poder tornar a estar al nivell de fa uns mesos. I el mateix, doncs, amb un idioma, no? Per exemple, amb l'anglès. El que farà que aprenguis anglès és, en el cas ideal, doncs que estiguis en un entorn on cada dia parlis aquella llengua, no? Si cada dia parles aquella llengua, no et caldrà pràcticament ni estudiar-la, perquè l'aniràs
adquirint simplement per la pròpia pràctica inevitable, no? Del dia a dia. Doncs el mateix amb qualsevol cosa. Si ens volem posar més en forma, estar més sans, l'ideal serà que cada dia o quasi cada dia fem una activitat física. I idealment, i sobretot això ja no és tant per, doncs, en aquest cas, el cos, no? o la salut, serà més important quasi fer-ho cada dia que no pas quasi cada dia. Segurament a nivell físic és millor deixar algun dia de descans perquè la cosa es recuperi, etc. Pensant en agafar l'hàbit, en que deixi de ser una dificultat, un esforç extra al fer allò, el millor serà fer-ho cada dia, que no hi hagi dia on no es faci, no? Perquè allò acabarà formant part d'aquella persona. Amb les matemàtiques igual, en qualsevol àmbit de la vida serà igual. Imaginem, si cada dia el teu fill intenta resoldre un petit exercici de matemàtiques, un petit càlcul, una cosa molt, molt breu, no cal que sigui un problema enorme, i fins i tot no cal ni que l'acabis resolent al 100%, però si cada dia, imaginem, llegeix un enunciat, una petita pregunta i la intenta resoldre, o simplement li dona voltes al respecte, intenta apropar-se a la resposta correcta, a la solució, com dic, independentment de si ho fa correctament o no, independentment de si arriba a la solució o no, o deixa a mitges, el simple esforç de fer això, doncs primer de tot llegir la pregunta en qüestió i sobretot donar-li voltes al respecte intentant ni que sigui pensar com començar aquell exercici, l'únic que farà inevitablement és que millori per la simple pràctica repetida. I sobretot el que diem també ara, no? Que al no haver stop no hi haurà un reinici, per tant no hi haurà aquesta dificultat de tornar-se a posar, aquesta mandra de tornar a esforçar-se, sinó que acabarà sent una cosa normal en el seu dia a dia, saber que cada dia tindrà una petita pregunta que resoldre o que donar-li voltes o pensar al respecte d'aquesta. I això, de nou, i com sempre, és independent del nivell que tingui d'inici, de la facilitat o dificultat que tingui envers l'assignatura, les matemàtiques, el raonament lògic. El simple fet de dedicar-se cada dia una petita estona a practicar aquesta habilitat, l'únic que pot produir és que millori inevitablement. I el més probable és que millori molt. Només pel fet de fer-ho cada dia, la millora respecte a companys de classe, per exemple, serà enorme. I de nou, això no només té a veure amb que tingui millors notes, se li doni millor i se senti molt content, que també, i molt orgullós, que també, i això serà gran part del que el farà mantenir aquest hàbit, sinó que ja no patirà. El fet d'enfrontar-se cada dia a un petit exercici, un petit problema, serà una cosa comuna, una cosa completament normal, prevista en el seu dia a dia, i deixarà de ser això, enfrontar-se al problema de les matemàtiques. No, perquè cada dia estarà en menor o major mesura ho estarà fent, i per tant el dia de l'examen allò ja no serà un dia clau terrorífic on s'haurà d'esforçar molt per afrontar-se a aquest seguit de preguntes, sinó que serà una cosa que estarà acostumada a fer en el dia a dia. No serà m'he de preparar concretament per aquell dia, per aquell examen, sinó no, jo cada dia m'estic preparant, estic practicant aquesta habilitat que són les matemàtiques. El dia que m'han d'examinar és simplement un dia més on poso de nou en pràctica, com vaig fer ahir i com faré demà, aquesta habilitat, aquests exercicis.